Tot anirà bé. Som anime, som X3. Konnichiwa, soc en Jin i avui us vinc a parlar d'un dels animes amb més èxit en la història de l'anime i el manga, Kimetsu no Yaiba, o com el coneixem aquí, Guardians de la Nit. Ens situem en un Japó de fa 100 anys enrere on tenim en Tanjiro, el nostre protagonista, un jove amb unes arracades ben xules que viu amb la seva família en una casa al mig del bosc. Un dia, quan torna d'un poblet proper, es troba amb una cosa horrible. Un dimoni ha assassinat a la seva família i, el que és més, ha deixat viva a la seva germana Nezuko, qui ara també és un dimoni. A partir d'aquest moment, el Tanjiro, junt amb la Nezuko, haurà d'entrenar molt dur i lluitar amb els dimonis més forts per poder curar-la. Aquest anime és espectacular i els personatges són super interessants, com el Zenitsu, que vindria a ser un Pikachu humà, i l'Inosuke, un noi molt graciós i molt fort amb un cap de porc senglar. No us podeu perdre les històries que viuran els nostres protagonistes. Uns combats increïbles que no oblidareu mai, on hauran de lluitar amb una infinitat de dimonis. Sort que aniran ben equipats i utilitzaran unes tècniques superxules per guanyar-los a tots. Prepareu-vos perquè amb Kimetsu no Yaiba riureu i plorareu d'emoció amb cada capítol. Amistat, amor entre germans i dimonis són les claus per les que no us podeu perdre Guardians de la Nit, aquí, a l'X3. Adeu!